Bé, doncs aquesta primera taula, com us ha plantejat en Joao, ha estat pensada precisament per parlar de drets que pensem que poden estar en perill, de quina manera entenem el que està passant, de què podem fer respecte d'iniciatives que poden ser o polítiques de les administracions públiques, dels governs, de retallades en aquest marc d'escala d'austeritat en què es movem, o iniciatives que potser tenen més a veure amb l'ofensiva dels mercats, d'això que ens sentim tant a parlar, i a l'hora de pensar en quins assumptes a tractar, doncs, òbviament, n'hi ha molts possibles, però vam pensar que la qüestió de la sanitat ens sembla fonamental, la qüestió del treball, el tema de l'habitatge, i després, amb en David, que estàs pensant una proposta més relacionada amb noves polítiques o altres maneres de fer per assegurar drets de les persones. En Joao ja ha presentat les persones que ens acompanyen. En primer lloc parlarà en Joan Benach, que és professor d'aquesta universitat i del grup de recerca sobre la desigualtat, coordinador, responsable del grup de recerca sobre la desigualtat en salut, per nosaltres és una persona de referència a aquestes qüestions, igual que l'Albert en relació al mercat laboral, o l'ADA des de l'Observatori DESC i la plataforma pel tema de l'habitatge, i també en David per tota la feina que fa temps que estan fent sobre la renda bàsica. Vam pensar en que hi podia haver tres preguntes que podien servir per organitzar les intervencions o com a mínim per plantejar uns eixos que ells les intentaran respondre o no, depenent del que vulguin fer, si són totalment lliures, tindran intervencions individuals de cadascun. Les tres preguntes era, primer directament, plantejar-nos si veritablement podem parlar que hi ha drets en perill. Com a segona pregunta, intentar entendre si això respon a polítiques que segueixen els nostres governs o que més té a veure amb el que podríem anomenar les ofensives dels mercats. I una tercera pregunta més encaminada a anar construint les transformacions de les que voldríem parlar en les jornades, que estaria relacionada amb les respostes possibles davant de l'escenari que tenim. Per tant, sense més, moltes gràcies a tots per venir. A veure, la primera pregunta, suposo que anem a acabar amb la recent reforma laboral. Des del meu punt de vista, el deteriorament dels drets laborals és un procés que portem, igual que el que ha explicat el Joan amb la sanitat, des de l'irrupció del neoliberalisme en el centre de les polítiques socials s'ha produït tot un discurs i unes pràctiques de retallada de drets laborals, retallada que com que ningú enlloc, pràcticament jo diria, a la major part de països del món occidental, que eren on aquests drets s'havien crucificat, en formes diverses. En formes diverses perquè no hi ha cap país que tingui un sistema d'organització d'institucions laborals semblants i per tant a cada país l'ofensiva seguint vies diferents seguint les lògiques institucionals de cada país. Per exemple, els països anglosaxons, on sempre ha predominat un model institucional molt voluntarista, sense gaire regulació pública i amb, en canvi, molta negociació privada entre sindicats i empresaris, però el que es van fer és a trencar els sindicats, en el cas, diguem-ne, americà, inclús amb violència, no? I, en canvi, en els països del centre-sud d'Europa, on hi ha hagut més tradició de regulació col·lectiva, el resultat ha sigut sempre reformes, diguem-ne, a Espanya. Jo recordo un llibre que va publicar el Joan Subirats, que m'ha un article sobre la política laboral d'Espanya, i el vaig titular La reforma permanent. I l'article, el llibre està publicat, si no recordo malament, cap al 97, al 98, no? Al 97, al 98 n'hi ha hagut. Ja he perdut la llista de reformes que hi ha. I també és veritat que en aquestes ofensives hi ha diferències substancials a nivell de països, perquè també la densitat de moltes coses
fa que les reformes vagin més fortes o més lentes. Posant la situació social, jo crec que, de totes maneres, la reforma última que ha aprovat el govern fa dos mesos, és una reforma molt més radical de les que havia tingut abans. I mentre els debats sempre eren reformes a mitges i preservaven alguns drets, en aquest cas hi ha una ofensiva total de tots els drets. No? Alguns que ens hagueu estat a alguna de les xerrades que hem fet a la reforma laboral, jo no he aconseguit ni diverses de les xerrades que he vist de gent que me les ha donat, que no ens deixéssim alguna cosa. O sigui, quan explicaves tota la reforma de detall, sempre deixaves coses. Sempre deixaves coses que eren substancials o potencialment substancials. Per què? Perquè els col·legues de dret laboral, els que treballo a l'autònoma, diuen que ens necessitem un parell d'un any de reforma. Entre altres coses, reformes legals, com són fetes sempre, com el canvia una part de com estava redactat i tens que fer l'esforç d'entendre aquest canvi de part d'aquests dos adjectius que estan canviant. Llavors són molt físics. Per exemple, amb una, com m'han explicat el jurista, fixa't tu, amb una línia han canviat tot el dret de la gent que tenia dret a tenir reduccions de jornada, el dret a triar les hores que agafa. No? Això és una línia que tens que agafar el concepte d'un pare brutal. Jo crec que com a resum d'aquesta reforma, en termes de drets, és clarament una transferència de drets des del treball a cabina. Una transferència brutal. No? Jo tinc l'impressió que inclús més d'alguna organització empresarial no s'esperava un regal tan bèstia. No? Llavors, per veure quines coses es posen en perill, clar, el que sempre surt més d'aquest país sobre la reforma laboral és el tema de l'acomiadament. El tema de l'acomiadament és evident que és un tema important i sensible, però possiblement l'acomiadament és... En el nostre país ens hem fixat massa vegades en el tema de l'acomiadament i no ens hem fixat massa en altres coses. I de fet és veritat que quan comparaves, diguem-ne, les característiques aquí a Espanya, curiosament, l'acomiadament, sobretot la improcedent, ha sigut més car, però ha sigut molt més fàcil. Doncs, moltes vegades, inclús crec que l'esquerra, inclús sindical, s'ha fixat més en el preu i molt menys en els procediments. No? I la prova que és molt fàcil és que Espanya es despedeix molt. I es despedeix molt no només en contractes temporals, es despedeix molt en gent fixa. Curiosament, a la crisi, no aquesta, sinó a la crisi del 91-94, el que ens van destruir són els llocs de treball fixes. Si hagués sigut tancat, l'últim país, una multinacional d'estat d'Europa, l'últim país que acomiadaria és Espanya, si el tema fos tancat. No? En canvi, el que es fa és que és molt fàcil. Llavors, ara, és evident que jo crec que en el cas de l'acomiadament hi ha un canvi radical quan abaratim encara més el procediment i abaratim molt més el salari, però possiblement això, jo entenc que això és la continuació d'una tendència que fa 10 anys que l'està posant en canvi. I en canvi hi ha coses que són més o menys vistoses i que des del meu punt de vista tenen un impacte més radical. Si em feu dir que és l'impacte més radical que crec que la reforma introdueix i canviarà la vida de molta gent, és el canvi que imposa en el model de negociació col·lectiva. Clar, la negociació col·lectiva és una cosa que molta gent no hi para esment. Entre altres coses perquè jo crec que, tornant una mica a la presentació del Jordi, una de les coses que constata és que hi ha una part de la gent progre que el món del treball és un món que li queda molt lluny. Li queda molt lluny o li queda molt marginal, o viu d'una forma molt marginal. Us diré per què, perquè això crec que té interès en la reflexió política. És bastant interessant, per exemple, a la meva universitat, a la Facultat de Sociologia, hi ha un dels grups d'estudi del treball més important d'Espanya. Pues fa bastants anys que els estudiants de Sociologia, això de la Sociologia del Treball és un tema que està de molt bé. Inclús la meva filla, que és sociòloga, quan va demanar fer pràctiques, va demanar fer-les a les comissions. I em diu, no sé, potser hi haurà molta demanda, que és un lloc que més era un
un molt bon lloc com a sociòleg per aprendre coses. I em trobo un dia la col·lega del departament que es dedicava a assignar llocs de vaga i li dic, ja li pots dir a la teva filla que no té cap problema perquè és l'única que ha demanat anar a l'estudiant, no? Bé, això ens expressa, i en canvi ara hi ha molta gent que demana sociologia de la cultura però sociologia de la religió, que són coses que em semblen més esotèriques. Inclús, l'altra cosa que explica molt això és que fixeu que jo crec que hi ha dues coses que han distorsionat la visió del treball que té molta gent. Una és que la gent jove que ha nascut en una altra època ha estat socialitzada, per una banda, amb un discurs que es dona molt clarament i que alguns progres hi van participar, que això del treball s'acabava, era residual i tal, i això ho fes. O sigui, mentre la generació meva ens vam socialitzant que la classe obrera era la base de les transformacions socials, i molta gent, inclús alguns s'anaven a treballar a fàbriques o s'anaven a viure a barriades obreres i tal, a partir dels anys 80 hi ha un discurs ideològic molt dens que això del treball és una cosa residual i és una cosa de veritats. Jo crec que això va associat, a més, almenys en el cas espanyol, a un fort creixement de l'accés a l'educació i a l'educació superior, inclús per part d'una franges importants de fills d'obrers. I això jo crec que s'ha anat, inclús mirant els discursos que surten, que he captat dels anys del 15, la joventut més preparada, la preparació és els títols universitaris. Jo no sé per què un universitari està preparat. Està preparat, en la meva facultat, està preparat per seguir creant ideologia econòmica reaccionària i de la compreu encara més, perquè són més bons. No, més o menys són els mateixos. La majoria dels cabos de la Pompeu eren col·legues meus fa 20 anys quan es va quedar a Pompeu i ja explicava el mateix que expliquen ara aquí. Llavors, aquesta idea que hi ha una cosa que és una carrera professional, creativa i tal, i el món del treball és una cosa residual, per pringats, per la gent que no triomfa, no només té impactes en la percepció del treball, sinó que impactes en el comportament que hi ha de gent enfront del treball. Fa uns quants anys, però jo crec que la fotografia segueix sent bona. La Carme Alemany, que és una sociòloga que ja està jubilada, va fer un treball sobre gent al voltant de 30 anys, quina era la seva experiència laboral. I l'experiència laboral que sortia en els treballs de gent així de perfil professional era doble. Gent que havia barrejat a la vida, per una banda, feines que semblava que anaven a veure amb la carrera professional, la universitat o coses de cine, arquitectes i tal, i que algunes d'aquestes inclús no els donaven pasta, perquè allò fes l'entrada, i per guanyar pasta que havien fet, havien treballat a McDonald's, al Zara, coses d'aquestes. La gent potser que el treball seu era el primer, perquè no donava pasta. I per tant, això que volia dir, que el seu comportament quan treballen a Zara i tal, no és un comportament que jo estic aquí, tinc que demanar drets, sinó que això és una cosa que em dona pasta, és absolutament funcional, però és un altre compte. Bé, jo crec que, potser exagero, però crec que aquí aquesta ruptura social que tenim fa que la percepció del món laboral, inclús el món del sindicalisme, d'una part de la gent jove, és absolutament per una vista social. Per què? Perquè quan analitzem les condicions de treball, amb totes les crítiques que jo tinc la mania d'escriure molt i he fet moltes, més abans de la reforma laboral, la nota meva, mentrestant, era criticar l'acord dels sindicats. O sigui, no vull dir que ho facin ni tot. Però sort que aquest país tenim sindicats i sort que hem tingut el model de negociació col·lectiva que tenim, que la gent normal ha tingut un mínim de cobertura de drets. Us poseu l'exemple d'una recerca que ara hem acabat d'autònoma i que creieu que és molt clara d'això i que una cosa que és per a tu és el treball de la neteja. El sector de neteja és els sectors, quan mira l'estructura salarial, dels més baixos que hi ha en el mercat. Però el sector que és la neteja, hi ha una part que és economia submergida, però el que és sector de neteja de mercat de treball normal, té dos o tres avantatges que depenen crucialment de la negociació col·lectiva. El primer és que com les empreses que fan neteja es canvien contínuament,
hi ha un acord de negociació col·lectiva general que inclou una norma que es diu subrogació. Ahir, per cert, un col·lega meu va demanar, que havia vist el treball de l'Ebre, explica'm a quin sector s'aplica. La subrogació s'aplica a neteja, però s'aplica a hostaleria també n'hi ha, s'aplica a tot el que són serveis d'aquests que subcontracten normalment. Quasi tots aquests sectors tenen algun acord. La subrogació què vol dir? Que si, per exemple, l'empresa neteja que hi ha aquí a la Pompeu canvia perquè la Pompeu fa un contracte, a l'empresa que entra es té que quedar els treballadors aquests que estan treballant. Però la subrogació és un mecanisme crucial que garantitza l'estabilitat laboral en sectors on la gent té en sectors on les empreses estan canviant. Jo tinc un amic que ha sigut 20 anys jardiner hospitalet i va treballar 12 empreses, però ell ha sigut sempre jardiner hospitalet, i per tant ha tingut la seva carrera professional i tal. No? La segona qüestió és que el salari que es paga neteges és el salari conveni provincial. Això què vol dir? Que quan les empreses competeixen per agafar el contracte de Pompeu Fabra, no poden competir per baixar salaris. No poden oferir una baixa de preu que es basi en que els seus treballadors cobraran menys que l'altre, perquè tenen que cobrir el conveni col·lectiu provincial. Per tant, fins ara, en unes situacions molt agradades, estic parlant d'un sector que domina els treballadors a temps parcial amb subcontractes de 4 hores, amb uns treballs que es lleven a les 6 del matí i acaben a les 10 de la nit, no? O sigui que no és que sigui cap meravella aquest model, però almenys garantitza tota una sèrie de coses. Clar, què vol dir passar a la negociació, empresa per empresa? Doncs que la subrogació, que es basa en un acord marc a nivell estatal, que després s'aplica a tots els convenis provincials, si no es fa conveni per empresa, no hi ha cap marc estatal de referència. I segona, els convenis privats poden anar a jugar a fer competència a salaris. Com ho faran? És molt fàcil. Ho faran perquè ja apareixerà segur l'empresa, que si es crearà un comitè d'empresa a tot, apareixeran sindicats d'empresa, i ja n'hi ha en el propi anglès, per exemple, un exemple paradigmàtic d'aquest tipus de model, o inclús el que alguns sindicalistes amb realisme, un dels que he estat explicant. Nosaltres seguim defensant el conveni provincial o el conveni general. No? Però clar, el problema que té és que la llei com l'han feta crea mecanismes perquè les empreses, si volen trencar aquest model, l'acabin trencant. Com? Eliminant un acord, una clàusula que abans hi havia, que era la clàusula d'ultraactivitat, que és una cosa que quan s'acaba un conveni, fins que no es torna a anunciar un, el conveni antic era vigent. Ara, la clàusula d'ultraactivitat dura 2 anys, i al cap de 2 anys no se sap on contesta. Amb la qual cosa, en un dels debats que he fet, i si vosaltres m'ho va explicar, diu, i tot, alguns sectors ja han anunciat, deixarem que passin els 2 anys, i aquí 2 anys oferirem un negoci, negociar convenis d'empresa. Llavors, inclús, si tu ets un sindicalista que tens molt clar que és una embotada, clar, al final, què referiràs? Intentar negociar un conveni d'empresa que serà més dolent, però que almenys salvi coses, o dir, no, jo com soc puro, deixo que hi hagi un altre comitè d'empresa que anirà. I finalment, els mateixos sindicats, inclús per legals que siguin, tenen una mica de realisme, poden, suposo, intentar trencar. En aquest sentit, jo crec que el canvi aquest és... Explico bé perquè sé que és el més radical i el que segurament se'n parla més. Es parla més de l'acomiadament, no es parla més del contracte aquest d'entrenadors. O sigui, la quantitat de judicades i de sessions que hi ha de drets és brutal, no? Bueno, l'altre component que hi ha en aquest és aquesta donar-li un dret als empresaris a canviar individualment les condicions de treball. I això té, jo crec que vostè molt més impacte de l'acomiadament, perquè clar, en moltes empreses, més en un país amb tantes pimes, vol dir que la gent estarà directament lligada a dir tu fes això, tu fes allò, i si no, i en els llocs on encara hi hagi organització, que són les grans empreses, doncs potser podràs anar-te al comitè, queixar-te i lliurar un pau, tampoc de vegades el comitè podrà sempre... La gent moltes vegades també pensa que els sindicats o les organitzacions socials són omnipotents. Jo porto 40 anys en una associació de veïns combativa, però clar, moltes vegades t'arriba un veí que et planteja un problema que tu no tens capacitat i
organitzativa per resoldre cada cas concret. I per tant jo crec que aquestes dues coses afecten molt més a la vida quotidiana de la gent, perquè no només afecten el moment que vam passar i vull despedir i quan et pago o no et pago, sinó que afecten a la vida quotidiana, als drets laborals de cada dia. Per tant, jo crec que sí, o sigui, crec que això no és nou, que ve de tota una reforma, i ara explicaré qui ho ha marcat això, però és evident que el canvi és un canvi d'una magnitud. I a més és un canvi, una de les coses, de les moltes mentides que s'han dit, és que això és copiar el model laboral de l'europeu. En tot cas, això sí que ens porta molt a prop del model laboral dels Estats Units, on efectivament una gran part de la gent no té drets, i els drets es fixen. De fet, als Estats Units, l'única regulació potent del mercat laboral que es coneix és la regulació de salari mínim, que és el que garanteix, i més, en aquest sentit, jo que tinc conegut, és que als Estats Units la gent, en aquest sentit, segueix la llei, cosa de la cultura de trampa sistemàtica que tenim al nostre país, i el salari mínim és el salari el que fixa finalment el debat. Si aquí a Espanya, que tenim un dels salaris mínims més baixos del món, hem d'esperar que el salari mínim reguli un sostre, el sou de drets és a 640 euros. O sigui, fixeu que inclús en aquests sectors de neteges, que ara el sou està als 800 euros al mes, hi ha 160 euros que pot caure encara el sou, que és un salt notable. Bé, qui ha fet aquestes polítiques? Jo